Suave desaceleración, sí, yo creo que hay una suave desaceleración. Nos da tranquilidad para asumir un proceso de desaceleración que tenemos en estos momentos, que es una desaceleración mundial. Dada la dureza de la situación, de esfuerzo y responsabilidad. Estamos trabajando con supuestos de no recesión. Alguns no s'ho volien creure llavors, però avui fa 10 anys esclatava la crisi financera. Una crisi que es va originar als Estats Units per les anomenades hipoteques porqueria i que es va exportar a Europa. Fins al punt que el Banc Central Europeu va injectar 95.000 milions d'euros als bancs. Poc després va arribar la primera nacionalització d'un banc, el britànic Northern Rock. El pitjor estava encara per arribar. El pànic financer es va desencadenar el 2008 amb la caiguda de Lehman Brothers. Moltes altres entitats van sortir esquitxades i el desastre va arribar fins a Islàndia, on es va ensorrar tot el sistema financer. La magnitud de la tragèdia va fer reaccionar les autoritats. Als Estats Units, Barack Obama va estimular l'economia amb 800.000 milions de dòlars. El G20 es va reunir d'urgència per coordinar les seves economies. La crisi financera acabaria transformant-se en una crisi del deute que afectaria sobretot els països del sud d'Europa. Tothom recorda el primer rescat de Grècia i després el d'Irlanda. L'any següent cauria Portugal. Grècia necessitaria un segon rescat. I en el cas d'Espanya, el rescat va arribar en forma de rescat bancari, ja que la banca no estava tan sanejada com s'havia presumit inicialment i la prima de risc estava pels núvols. Espanya encara trigaria més d'un any a sortir de la recessió. Però hem sortit definitivament de la crisi? Li hem preguntat a Josep Soler, de l'Institut d'Estudis Financers, si almenys n'hem extret algunes lliçons. No tot és irracionalitat, sinó que hi ha una bona part d'agents econòmics i financers que van actuar racionalment en benefici seu. I per tant, però en canvi amb malignitat i alabosia. Continua el sistema capitalista i continua aproximadament amb els mateixos paràmetres que teníem. Per què? Perquè no hi ha alternativa i per tant el que hi ha és intentar millorar el funcionament del sistema. S'ha fet en aquests 10 anys, home, s'han fet coses, transparència, amb protecció en costos, amb governança, amb responsabilitat de la governança de les entitats, millorarem molt. Com perquè no es tornin a produir episodis dolents de distribució financera? No. No tenim ni tindrem mai garanties plenes. Però el fet avui és que encara hi ha molts problemes a resoldre, però que s'ha iniciat un camí que pot ser positiu i que pot fer que per fi, del 2019-2020, la renda disponible en mans del públic i fins i tot diria la renda per càpita d'aquest país sigui la mateixa que en el 2007, però amb una diferència. En aquell moment, el 2007, estàvem visquent per sobre de les nostres possibilitats i ara segurament viurem al nivell de les nostres possibilitats. La policia francesa ha detingut l'autor de l'atropellament intencionat contra 6 soldats francesos. Ha estat aquest matí, al nord-oest de París. Aquest és el cotxe amb què ha fugit. Els gendarmes l'han localitzat a l'autopista que condueix cap